Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de què fa únics els pandes. L'any 1869, un explorador francès va veure per primer cop un animal de pelatge blanc i negre mentre caminava per una muntanya de la Xina central. Ara, imagina't el següent. Passes una tarda al bosc, caminant entre arbres verds i alts bambús, amb una mica de boira que ho envolta tot. El terra és tou i humit. De sobte, al fons, entre les branques, detectes una figura que sembla una joguina de peluix, però es mou. T'hi acostes i veus que, de veritat, davant teu hi ha un ós panda. És gran, voluminós, i sembla com si estigués vestit d'etiqueta amb aquell abric blanc amb taques negres. Impressionant, oi? Però per què són tan especials els pandes? Què fa que tothom els reconegui de seguida? Avui ens fixarem en tot allò que fa únic aquest animal, des del seu aspecte tan peculiar fins a la manera de caminar, menjar i viure. T'atreveixes a descobrir-ho? Abans de tot, on viuen els pandes? Els ossos panda, que també reben el nom de panda gegant, provenen de les zones muntanyoses de la Xina central. Xina és un país enorme, ple de ciutats amb milions de persones, però també tenen molts boscos, muntanyes i rius. Les províncies on viuen la majoria de pandes són Sichuan, Shanxi i Gansu. Si ho situem al mapa, la Xina es troba a l'Àsia de l'Est, molt i molt lluny d'aquí. T'imagines quan tardaries a arribar-hi amb avió? Mig dia de viatge. Bé, tornem al panda. La primera cosa que tothom nota és el seu pelatge. Per què combina el blanc i el negre d'aquesta manera tan original? El blanc els cobreix gairebé tot el cos, panxa, esquena, coll, parts de les cames. En canvi, el negre el trobem als braços, les cames, les orelles rodones i sobretot en aquelles taques a l'entorn dels ulls, com si duguessin unes ulleres ben grosses. Saps per què tenen aquestes taques? Doncs els experts no es posen del tot d'acord, però hi ha qui creu que els ajuda a reconèixer-se entre ells, com una mena de codi secret entre pandes. Altres pensen que serveixen per confondre possibles animals que se'ls vulguin menjar o que ajuden a comunicar-se gestualment amb altres pandes. Impressionant, oi? El seu cos sembla fet per abraçar-los. Són robustos, amb una panxa rodoneta i uns braços forts. Però el que potser no saps és que, en realitat, són ossos. Exactament, el panda gegant és una espècie d'ós, tot i que sovint sembla més dòcil i menys agressiu que altres ossos que potser has vist a la televisió. Es mouen d'una manera tan especial que si mai en veus un caminant pot donar la impressió que van una mica lents, com si arrosseguessin els peus. No són gaire àgils ni ràpids, prefereixen fer-ho tot en tranquil·litat, a un ritme calmat, com si no tinguessin mai pressa. Aquesta lentitud té una explicació. El menjar que més els agrada i del que s'alimenten gairebé tot el temps és el bambú. El bambú és aquella planta verda i alta que sembla una canya, però molt més gros. Si n'has vist als jardins d'aquí, saps que creix de pressa i pot créixer molt amunt, de vegades més alt que una casa de 2 plantes. Els pandes en mengen una quantitat gegantina. Poden arribar a ingerir gairebé 40 quilos de bambú cada dia. És com si tu et mengessis cada dia una muntanya sencera de pa o pasta. Impressionant, veritat? Però si el bambú no té gaire energia, com sobreviuen els pandes? Doncs precisament per això són tan tranquils. Són animals que estalvien energies. Passen la major part del dia menjant o descansant. Si no aprofiten tot el que mengen, perden energia. Això també explica la seva manera de caminar i la seva paciència. Alguns diuen que, en certa manera, els pandes són els filòsofs tranquils del món animal. Una altra cosa que fa molt especials els pandes és la seva mà. No és exactament igual que la d'altres ossos ni la teva. Tenen 5 dits com nosaltres, però a més disposen d'una mena de 6è dit que s'ha format a partir d'un os al canell. Aquesta mena de dit extra serveix de polze i els permet agafar el bambú amb molta precisió, com si fossin bastonets xinesos. Així poden pelar el bambú i menjar-se'n només la part més tendra. T'imagines que tinguessis un 6è dit per menjar-te una poma? I els ulls? T'has fixat que sempre miren una mica seriosos o misteriosos? Això és per la forma dels seus ulls i el color de les taques negres. Però el seu aspecte no sempre diu la veritat. En realitat, els pandes són animals molt tímids i solitaris. Solen viure pel seu compte, excepte durant la temporada de cria.
Prefereixen menjar sols, moure's pel bosc amb calma i només es comuniquen amb altres pandes fent servir sons, olors i alguna vegada gestos. Un moment, pensaves que tots els ossos pandes són blancs i negres? Doncs no. Tot i que la gran majoria tenen aquest aspecte, hi ha hagut alguns pandes de colors diferents. Fins i tot s'ha trobat un panda de color marró a la mateixa Xina. És molt estrany de veure i els científics encara no saben exactament per què. Tot un misteri per resoldre. I ara una pregunta que es fan molts infants com tu. Per què agraden tant? Per què, quan els veus a la televisió o al zoo, tothom exclama «Oh, que bonic!» Pot ser pel fet que són grans i rodonets, però també perquè el seu ritme lent i la seva aparença els fa semblar simpàtics i inofensius. Saps aquells peluixos tous que et fan companyia al llit? Els pandes recorden una mica aquests animals de peluix, però malgrat aquest aspecte divertit, en llibertat han d'estar sempre alerta. Tot i ser grans, alguns poden pesar més de 120 quilos, tenen perills. Quan són petits, alguns felins poden atacar-los. I el risc més gran per als pandes, realment, és que el seu hàbitat natural, les grans extensions de bambú, ha anat desapareixent per culpa dels humans. Durant molts anys, la gran expansió de ciutats, carreteres i camps de conreu ha fet que cada vegada quedés menys bosc perquè visquessin els pandes. Així, han estat en perill d'extinció fins fa poc. Per això, a la Xina, molts científics i persones dedicades a la natura han fet grans esforços per protegir-los. Han creat parcs naturals enormes, han cuidat pandes ferits o orfes i han replantat boscos de bambú. Alguns zoològics d'Europa i Amèrica, com el de Viena, que és la capital d'Àustria, un país del centre d'Europa, han ajudat a tenir pandes i criar-ne en captivitat, és a dir, tancats però ben cuidats, per garantir que no desapareguin del tot. Per cert, sabies que hi ha poquíssims pandes al món? Fins fa només pocs anys, en quedaven menys de 1.800 en llibertat. Ara n'hi ha una mica més gràcies als esforços de conservació, però continuen sent molt rars. A banda del seu aspecte, això fa que encara siguin més especials. A una cosa curiosa, com es comuniquen els pandes? Potser et semblen silenciosos, però quan volen fan servir una gran varietat de sons. Grunyen, bramen i xisclen. També marquen territori amb l'olor. Deixen gotetes de pipí als arbres i branques perquè altres pandes sàpiguen qui ha passat per allà. És el seu sistema de missatges, com si deixessin notes escrites pels boscos de bambú. Una altra cosa a destacar és com neixen els pandes. Els cadells de panda són molt petits quan neixen. Pesen menys que una tassa de te. Són tan indefensos i necessiten tanta cura que la mare panda s'hi està tot el dia, vigilant-los i protegint-los fins que comencen a caminar i a menjar bambú. Això sí, si veus imatges d'una mare panda amb el seu cadell, costa no somriure. Però aquí ve la pregunta del milió. Els pandes són ossos com qualsevol altre? Doncs sí i no. Són de la família dels ossos, però tenen tantes diferències que fa anys alguns científics fins i tot dubtaven si realment ho eren. El fet que mengin gairebé exclusivament bambú, mentre que altres ossos mengen carn, peix o fruita, la seva forma de moure's o les orelles arrodonides, tot això feia pensar a alguns que potser havien d'estar en una família diferent. Però després d'estudiar molt el seu ADN, que és la informació que tenen dins de les cèl·lules i que els diu com han de ser, van veure que sí, són realment ossos. Un cas únic i fascinant. Saps quin paper té el panda per als xinesos? Per a la gent de la Xina, el panda és un símbol, com el drac és una figura important al món de les llegendes. Els pandes representen pau i amistat. De fet, durant segles, la Xina ha utilitzat els pandes com una mena d'ambaixadors. De vegades en regalen un a altres països per establir bones relacions, una pràctica anomenada diplomàcia del panda. I ara imagina't per un moment, què passaria si poguéssim veure un panda de ben a prop, aquí a casa nostra, sense creuar mig món? Doncs algunes persones han pogut veure pandes en zoològics europeus, com a Madrid, Viena o Berlín, la capital d'Alemanya, un gran país del centre d'Europa. Allà els cuiden molt, intenten que estiguin bé i fins i tot intenten que tinguin cadells per contribuir a la supervivència de l'espècie. Tenint en compte tot això, veus per què els pandes són únics? No només pel seu aspecte de peluix, sinó per la seva vida tranquil·la, la manera de menjar, la seva timidesa i, sobretot, per la seva història de superació. Malgrat tots els perills, viuen amb paciència i equilibri, ensenyant-nos que la calma i la perseverança són tan poderoses com la força física.
Potser, després d'escoltar aquesta història, la propera vegada que vegis un animal diferent, pensaràs una mica més en què el fa especial, quin paper té al seu lloc del món, què podem aprendre'n i com podem protegir la natura d'on prové. I, qui sap, potser d'aquí uns anys tu també podràs ajudar a protegir un dels tresors més grans del nostre planeta, els animals que encara són únics i insubstituïbles. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.